Contra l'obesitat se celebra avui a tota Europa, tot i que cada vegada hi ha més conscienciació. L'Organització Mundial de la Salut alerta que l'obesitat és una epidèmia en augment que afecta les capes socials més pobres. Considerat durant un temps com un problema dels països més desenvolupats, el sobrepès augmenta en els col·lectius de classe econòmica mitjana i baixa, a menys capacitat de les famílies, més sobrepès. I qui s'esforça per menjar bé ho sap. Comprar aliments ecològics, sense colorants, sense estabilitzadors i sense conservants és més car. Entre 1990 i 2022 el sobrepès ha augmentat considerablement. Si fa 35 anys només el 25% de la població mundial en tenia, el 2022 era el 43%. Tot i que hi ha més conscienciació, el menjar que consumeix la majoria de la població conté additius que provoquen addicció. Y ya están enfocados para eso, como el glutamato monosódico E621, que es un potenciador de sabor, que hace que comamos un 150% más de normal, sí que hay una parte adictiva. El sobrepès pot desembocar en obesitat i, segons els experts, s'ha de tractar de forma multidisciplinària i no només cenyir-se a fer règim. Des del vessant psicològic, per exemple, s'ha de tractar l'ansietat, des de la nutrició millorar la dieta i des de l'esport fer una activitat adaptada a les nostres necessitats. El problema principal no viene al médico a decir tienes que bajar de peso, no, voy a hacer un trabajo multidisciplinar, voy a dar psicológicamente a esa persona, voy a trabajar con la nutrición, voy a trabajar con la actividad física y voy a ver de mejorar, porque al final es una obesidad, un sobrepeso, no se puede englobar en tienes que bajar de peso, que hay muchos médicos que lo dicen. Al tratar una obesidad, un sobrepeso o cualquier problema enfocado con la alimentación, no nos podemos quedar con el dietista nutricionista solo o con el preparador de la ciencia de la tecnología del deporte. Tenemos que ir de la mano con el psicólogo para que nos ayude con esa adicción, porque existe una adicción por la alimentación. Cal més polítiques alimentàries per poder menjar de forma saludable, sostenible i respectuosa amb el medi ambient, els nostres cossos i la nostra economia. Precisament, cuidar l'alimentació és un hàbit que s'ha de fer des de les edats més primerenques. Cada cop més pediatres recomanen menjar sense sucre, sense sal i evitar els processats des de la infància. I és que si el sobrepès ha augmentat, també ho ha fet l'obesitat infantil. Segons l'OMS, a escala mundial, en nens d'entre 5 i 19 anys, el percentatge ha passat del 2 al 8% en 35 anys. Los hígados grasos en niños, muchos no son reversibles. Cuando hay una necrosis o hay una estatosis hepática, ya no es reversible. Entonces, que un niño, mejor con 10 años, tenga un hígado graso por una obesidad mórbida, ya nos están indicando que estamos... Muy buenas, como ya sabéis, yo soy el doctor Alex Yáñez de la Cal. Si queréis dar el cambio nutricionalmente o de actividad física en vuestra vida, siendo el tratamiento de una patología el objetivo, tanto digestiva como inflamatoria, como puede ser un sobrecrecimiento bacteriano, un Helicobacter pylori, una disbiosis, una amenorrea, un problema hormonal del hombre o simplemente mejorar el colesterol, mejorar triglicéridos, mejorar una diabetes o mejorar un peso en caso de objetivo estético, que ya sabéis que podéis contar conmigo. Los asesoramientos os los dejaré en la página web que tenéis justamente abajo, que es mi página web, donde podéis rellenar un formulario y os contactaré lo más rápido posible para dar ese cambio en vuestra salud. Nada más. Seguidme en mis redes sociales si estaréis actualizados con todos los casos y todas las actualizaciones que voy subiendo y nos vemos.